El que sí que us volíem dir primer que res és que mentre fem la presentació el repartiment de llibres s'aturarà, així tothom pot gaudir de la presentació i després quan acabem i els autors estiguin signant podem recollir una altra vegada el llibre si el hem comprat en prebenda o si el volem comprar, doncs també el podem comprar. Molt benvinguts avui a aquesta presentació oficial del conte On para Lamparito, que han escrit el Ramon Gasull i ha il·lustrat l'Andulú Plandu. No necessita gaire presentació això de Lamparito, jo crec que qualsevol tarragoní, sigui de naixement o d'adopció, és una de les primeres lliçons que apren aquí a Tarragona, que quan es parla de festa això va lligat a Lamparito, sigui la festa major o sigui qualsevol altra festa. En un casament de dos tarragonins o un tarragoní i algú de fora també hi sonen a Lamparito. I a qualsevol altra festivitat o a qualsevol altra celebració el pas doble de Lamparito el posem a tot arreu. Per parlar justament d'això, tenim aquí dalt diverses persones. La primera que prendrà la paraula és el Jordi Bertrat, que és un tarragoní, gestor cultural, professor de la Universitat Rovira i Virgili. Té una ànima teclera i és un gran coneixedor de les festes. I li agraïm la seva amabilitat per participar en el conte, on fa una introducció sobre la història d'aquest pas doble, que com us explicava, doncs, tots tarragonins i no tarragonins ens hem fet nostre. Com tenim micro, m'aixecaré, perquè com després actuaran aquí els artistes i així també la canalla ens veu una mica més a prop, no estem tan allà darrere del mur aquest. Bé, gràcies al Ramon i a l'Andulú Plandu per convidar-me a escriure sobre el personatge, per estar aquí, i suposo que la intenció és que els nens, les nenes, també els grans, sapiguéssim una mica més qui era Lamparito Roca realment, perquè més enllà del lo, no, doncs hauríem d'intentar saber alguna cosa. Lamparito Roca era una nena de 12 anys a la qual li van dedicar un pas doble. I aquest pas doble no se li va dedicar a Tarragona, sinó que se li va dedicar al País Valencià, concretament a Carlet, un municipi que va fitxar per dirigir la seva banda de música. Sabeu que als valencians la banda és molt imprescindible, aquí a Tarragona també, perquè si no diguéssim l'ònia musical no sé què passaria, no?, a les festes, però realment al País Valencià això ve de molt, molt enrere. Allà van fitxar un director català, que era el Jaume Teixidor Dalmau, una persona nascuda a Barcelona, però que era militar, havia estat dirigint bandes militars a diferents llocs i venia del nord de l'Àfrica. El nord de l'Àfrica en aquells temps era un territori espanyol. Per tant, va desembocar a Carlet i ell estava tan content de l'acollida que havia tingut en el poble i passar de la vida militar a la vida civil que va decidir homenatjar Carlet amb un pas doble i va composar una peça molt festiva, que és la que nosaltres escoltem. No tenia nom i per triar el nom va fer una selecció, ho va sortejar en tres de les seves alumnes i feia classes particulars. I una d'aquestes alumnes era la Amparito Roca, realment Ampar Roca, que com era petita doncs va ser l'Amparito Roca. Per tant, va ser una suma de casualitats que es produís allà. Ara, per què aquest pas doble va fer cap aquí? Doncs, de fet, l'any que ve, el 2025, farà 100 anys que es va composar el pas doble, es va estrenar l'11 de setembre del 1925. Per què des d'aquell 1925 va arribar aquí a Tarragona? Doncs va arribar perquè els músics en general tombaven molt pel país, i les partitures també. I llavors resulta que a Tarragona teníem l'any 29, només 4 anys després, concretament hem trobat el dia 1 de desembre de 1929, això és una primícia per als que esteu aquí, per als que teniu el compte, va ser la primera vegada que va sonar l'Amparito Roca a Tarragona amb un concert de migdia, concretament al Passeig de les Palmeres, que es deia Passeig Pi Margall, i la va tocar la banda de música del regiment de guarnició dels militars d'aquí, que es deia el regiment de Lutxana. Per tant, des de 1929 fins ara ha anat sonant. Ara, per què va ser tan popular aquesta peça? Doncs això és molt més recent. L'any 1979, per Nadal,
la Caixa d'Estalvis Provincial de Tarragona va editar un disc d'una orquestra, molts dels que esteu aquí haureu conegut i fins i tot haureu ballat, que és l'Orquestra Plateria, una orquestra que ara pràcticament doncs, està extingida, tot i que algunes vegades veu alguna cosa. Aquesta orquestra va editar diferents discos, però en aquell Nadal del 79 va repartir a la Caixa, a través d'una exposició molt simbòlica que es feia, un disc que començava amb el Lamparito Rock. Això va ser molt popular i va fer molt popular aquest pas doble que s'havia anat tocant a Tarragona. Els concerts, les bandes del regiment, la banda de la Creu Roja l'havien tocat, no s'havia deixat de tocar mai. Què va passar per fer aquest salt de popularitat addicional al disc? Doncs que en aquell moment es va crear la primera banda civil de la democràcia, que va ser la banda Ciutat de Tarragona, que la dirigia també un valencià, el mestre Josep Maria Arnau. I es va fundar pràcticament paral·lela a la Colla Jove Xiquets de Tarragona. Llavors la Colla Jove Xiquets de Tarragona, com eren els nous, els van posar els últims del seguici davant de la banda. I la gent de la Jove de Tarragona feia barreres si la banda de música no tocava l'Amparito. És a dir, això era una juguesca entre els músics i els castellers. Total que això va fer molt més popular aquest pas doble perquè es va començar a tocar moltíssim al seguici. Si li afegiu que l'any 86 ja no només hi havia una banda, sinó que l'Àliga va sortir al carrer amb banda també, amb petita banda, concretament la banda L'Alegria d'Amposta, que era una, podríem dir una xaranga, una idea petita banda, que provenien músics tots de la fila, de la Unió Filarmònica d'Amposta. I que l'any 93, és a dir, ara fa 30 anys, va sortir Lleó, també va portar una altra formació musical, en aquest cas també valenciana, de Geneta d'Albaida, va fer que amb pocs metres del seguici tinguessin tres bandes tocant l'Amparito. L'Àliga i el Lleó van incorporar-se no solament al seguici del 22 i 23, sinó que es van incorporar a la baixada de l'Àliga, dels Gegants Vells, la Molassa i el Lleó, i aquí diguéssim que van fer una juguesca i l'única peça que podien tocar les bandes era l'Amparito. I això ja va ser la popularització final d'aquest pas doble aquí a la ciutat. A banda d'això, com tenim, després podreu comprovar, tenim la sort de que molts músics de Tarragona se l'han fet seva i han ajudat a que sigui tan popular. Fins aquí aquesta petita explicació i moltes gràcies i a disfrutar del programa. Els coneixem a tots dos, segurament els que hem arribat aquí més d'hora doncs és perquè tenim alguna mena de lligam amb ells i no ens enganyem, és a qui hem vingut a escoltar avui. L'Andorlando, la Bel Díez, és il·lustradora, dissenyadora gràfica, també professora a l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona i quan no està cuidant els seus dos fills, il·lustra contes i moltes vegades fa les dues coses a la vegada, que això encara té més mèrit. I el Ramon Gasull és tarragoní, mig moriner, en excedència a la Selva del Camp, arquitecte, i a les seves estones lliures el que fa és escriure contes i cuidar els arbres del seu tros i també del seu... Suposo, no l'hem d'anar. Els hi passem la paraula amb ells perquè ens expliquin com ha anat això de crear aquest conte. Gràcies. I avui hem fet tema apuntat de qualitat que parla, perquè ara ja... Perquè a mi us explicaré una mica d'on va néixer la idea del conte. Abans que res, donar les gràcies a l'Ajuntament per cedir-nos aquest espai i a part per deixar-nos formar part del programa aquí de Festa Major, que per nosaltres és un privilegi. I estar aquí, la llàstima és que no pensàvem que hi hauria tant de públic i hem quedat una mica desportats. Després hem dit que farem una segona passada amb la gent que s'ha quedat fora perquè ens sap greu que no hagi pogut entrar. Llavors, donar les gràcies al Jordi Bertran, al JJ, l'amic que ens fa de manteta, que m'ha fet patir una mica per si arribava o no. El mesme, gràcies per ajudar. A la Laia també per participar així a última hora. Llavors us explico una mica d'on neix la idea de fer aquest conte. A mi m'agrada escriure, és una passió que tinc, doncs escriure relats curts,
amb toc d'humor i fa uns quants anys vaig iniciar un blog de, que escrivia quan tenia més temps, no? I aquest blog el vaig anar mantenint fins al dia que tens fills i llavors te canvia una mica el temps que tens lliure. Llavors vaig canviar les nits amb les quals escrivia per les nits d'explicar contes a primer el Ramon i després el Ramon i la Miranda. I llavors la passió que tenen ells pels gegants, per la cultura popular, pels contes, doncs em va empènyer a tenir ganes d'escriure un conte infantil. Llavors em vaig ficar en contacte amb la Montse i la Núria del Moret, que estan al Vall de Diables Infantil, i llavors els vaig proposar la idea de fer un conte. El vam fer, va ser un conte molt bonic, es diu Un poc a la metge, il·lustrat per l'Eva i la Núria de l'estudi de Bona Tinta. I llavors, com l'experiència va ser positiva, llavors ens va fer gràcia, com a tarragoní, de fer el conte de Santa Tecla. I bé, més o menys a la pandèmia doncs vaig escriure el conte. El conte tenia clar que havia de sortir les bèsties de Tarragona, del Seguici, i llavors el fil argumental que vaig buscar va ser l'Amparito, que hi ha més de Santa Tecla que l'Amparito, no? Llavors, el tema de l'Amparito tenia la gràcia també que, com ha dit el Jordi, sí que era una noia que va fer de València, no? Però al no haver-hi ni cap gegant, ni cap nano, ni res, que, o sigui, no hi havia un Amparito física, doncs també li afegia gràcia a l'assumpte. Llavors, bé, a partir d'aquí, doncs jo acabo un conte, el tinc aquí parat. La meva idea és fer més contes i que havien passat no sé quants anys des que vaig fer el Morell i amb l'edat que tinc, doncs, si no em surt, que fins als 80 anys faré 4 contes, no? I llavors vaig dir, l'any que ve, per Santa Tecla, doncs aquest conte ha de sortir. I llavors vam tenir la sort que tenim les banderoles al Seguici de la Bet, en Duroplando, a l'habitació del Ramon, i vaig dir, va, doncs, contacto amb ella, i llavors li vaig enviar un mail, i bé, a partir d'aquí, doncs, ella us explicarà com va anar tot això. Ella de seguida es va entusiasmar amb el projecte, li va fer molta gràcia la idea. Agraeixo l'esforç que ha fet, perquè amb la Martina, amb la seva filla, que té poc menys d'un any, doncs aquest any ha hagut d'estar fent tota la il·lustració i tot, que és una feinada. I doncs ja veieu el resultat, el que és, no? El tema del conte sense il·lustració, diguéssim, que no deixa de ser un escrit negre sobre un fons blanc, no? I les il·lustracions el que fan és que li donen la imatge aquesta, que si heu vist la portada, doncs ja és un espai irresistible, no? I que et donen ganes de tenir-lo. Llavors, ja m'ha dit la Bet que he fet la lletra massa petita i ja em falla de veure. Llavors, un altre... Bueno, el conte, diguéssim, és quilòmetre zero, és a dir, està escrit per gent de Tarragona, està imprès per Gràfiques d'Hivern, també de Tarragona, i també el vendrem a les llibreries de la ciutat. Pel que fa al conte en si, a mi m'agrada molt escriure en rima, perquè crec que li aporta musicalitat i ritme als contes, i, com diu la Mireia, millora la consciència fonològica als infants, no? I també està bé. Després no hi falten les paraules típiques de parlar de Tarragoní d'aquí, i el funcionament, bueno, ja veureu que hi ha jocs de paraules, hi ha unes endevinades per resoldre un misteri que hi ha, està apuntat en uns desplegables, no?, que van passant de feina, i surten racons de la part alta i a més emblemàtics de la ciutat, com el fet d'anar a tocar ferro, l'espinat amb cragolí, l'avi Virgili i fins i tot el Nasti, que és un homenatge al meu pare, que era Nasti Queda tota la vida. Vale? Llavors, finalment, ja per mi és molt el que estic parlant, acabo dient que, bueno, hi ha el moment aquest que hem fet 750 contes i el moment que els vaig veure tots junts amb els de buscar l'hivern, doncs em va fer gràcia el tema que això, o sigui, eren 750 contes que podien anar a 750 cases, a les quals, doncs, tal com jo m'he passat molt de temps explicant contes als meus fills, és una experiència que jo tinc molt bon record i suposo que també el tindran, doncs em feia gràcia que això pugui arribar a molta gent i que la gent ho disfruti, tingui un bon record, el llegeixi, el rellegeixi i sàpiga del barri.
Vale, llavors, agraïment finalment a la Laia per ajudar-nos a fer la presentació, per suposat. També la Núria i l'Eva de Bonatín també ens van ajudar a començar, que no sé si estan per aquí o si estan quedant fora. Són els que van entrar per animar-se a col·laborar tan ràpidament. Doncs nosaltres està aquí preparat i això és un espectacle, és a dir, no sabem què farà, però segur que estarà bé. El Joan Bonmatí està per allà per fer-nos les correccions i també per fer-nos el títol, que ens va desencallar, ens va posar llum a la foto, no sabíem com acabar-lo. La gràfica és divert pel treball d'impressió i a Incito Comunicacions per l'edició. Pere Joan, que està aquí fent fotos. La Montse Carrera ens va ajudar a trobar-hi la música i a la BUM per accedir a formar part d'aquesta història i posar-li la banda sonora. Al final del conte hi ha un codi QR que enllaça a la BUM que toca en directe i que, com sempre, l'Amparito doncs, posa la peça de llum. I llavors també agraïm la col·laboració del Port de Tarragona i de la Diputació de Tarragona també, que ha col·laborat amb nosaltres, i a l'Ajuntament, doncs, com he dit abans, per deixar-nos aquest espai i participar al Museu de la Festa. Llavors, com a dedicatòria final, doncs, als meus fills, a la Romana i la Miranda, als meus pares, a la meva germana, la Gemma, i a la meva dona, la Mireia, que ha hagut d'escoltar el conte unes 15 vegades, 15 versions des del principi i que l'ha vist. I com a final, també dedicar-ho tot a dedicar el conte especialment a tothom que forma part del seguici de Tarragona i que manté viva la cultura popular. Vinga, moltes gràcies. Cantautor, mestre de música, i aquí donem les gràcies també per participar en aquesta festa. Com hem vist, porta la guitarra i sí que l'aspecte. Bones, hola, sí? Hola a tothom, jo hi soc aquí perquè vaig tindre la desgràcia. Vaig tindre la desgràcia de descobrir tard el Ramon Gasull. El Ramon Gasull estudiàvem junts, no el coneixeu. El Ramon Gasull és més tímid del que heu vist avui a l'Institut Martí Franquès, molt més tímid. Jo us convido que si us signa un llibre, us convido a que us faci uns dibuixets d'un noi molt petit amb un nas molt gran. Li vaig encomanar que portés un rotulador per això. Llavors, resulta que quan em va dir, jo he passat a tecla, això ho sap el Jordi Bertran, jo molt pel seguici popular no hi anava, eh? Llavors tens fills i tot canvia, sí? I després coneixes una noia que és de la colla jove i tot torna a canviar. I vaig a castells i tot. Llavors, quan em va passar, què pots fer? Jo, ella ha dit que li agrada fer-ho rimat. Hi ha una cosa que dins dels altres de Tarragona, fa poc, vaig descobrir que a Tarragona hi havia un tal Joan de la part alta. Joan, què més? Té un... Bueno, ara a la Rambla la setmana passada vam fer un homenatge. I a veure si vosaltres coneixeu aquesta cançó. I el públic hauria de cantar. Coneixeu? El garrotín, el garrotín de la vera vera. Vera de Sant. He agafat fragments del llibre sense demanar permís a Esgai. I cantarem el següent, sí? Això és una corranda... la corranda més famosa és la corranda de Manel, de la parella estable, que sempre rima amb I, però ells ni coneixien, el geni del Guillem, ni coneixia això dels garrotins. Els garrotins són que han improvisat, jo podria fins i tot fer un combat amb quartetes on rima la segona, dos frases, la segona frase i la quarta frase, sí? I el Ramon ho va fer amb garrotins, no és conscient que és garrotinaire. Sí, preparats? I diu... Santa... Nens, sóc mestre. He arribat tard perquè vinc de l'escola de Porrera. Si demà voleu jugar al pati... Sí. Santa Tecla està en perill. S'ha comès un robatori. Ens ha empispat l'Amparito. Ja veieu quin rebombori. El garrotín.
s'ofereixen voluntaris. Resoldran aquest sidral amb l'ajuda del bestiari. El garrotín, el garrotín de la vera, vera, vera. El garrotín, el garrotín de la vera, vera, vera. Ramon Gasull és amic meu de quan estudiàvem a Tarragona, mig murallenc i arquitecte. Escriu contes quan té una estona. El garrotín, el garrotín de la... És qui dibuixa aquest conte del Ramon, endoloplant-lo quan publica en Madrid la siguen un muntó. El garrotant de la vera, vera, vera. Ole, llavors... Moltes gràcies. Sobre... intentaré... ara fareu... ara faig el plagi total. Ara faig el plagi total. Ara faig plagi... no me'n riure. Aquests 20 vostres estan sobrevalorats. Comparats amb la Déu Tarragona no valen res. Vaig dir això, eh? Mireu, ara farem una altra tonada. L'altre dia, que es diu Perdigüeta Novelleta. Coneixeu aquesta cançó? Perdigüeta Novelleta. Coneixeu? La muntanya canteu. I repetiu. Perdigüeta Novelleta. I dius més. Baixeu a la terra plana i els cristos aconsoleu. Baixeu a la terra plana. Ara! I ara plagiaré tot el guió del Ramon Gasull, com que és amic, saps? Jo puc anar a casa seva i veure whisky del seu, llavors jo puc plagiar. Llavors, atenció, nens i nenes, això va per vosaltres. Orelles ben obertes, mans a les cuixes, mans al cap, mira, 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 mira què cap. Som la pública segur. Mans, mans a la panxa. Jo faré una endivinalla. La primera endivinalla us la fa el lleó. Coneixeu el lleó? El lleó és un element del bestiari, aquest senyor sap quan va néixer, aquest... Aquí s'ho sap de memòria, el tio li agrada el bestiari. Jordi, Jordi. Els nens deuen ser grans. Jo faré l'endivinalla amb Perdigüeta Novelleta. Llavors, els nens, no ho direu, aixecareu el braç. I el, si algú diu sense aixecar el braç, no tindrà els quatre oes, oes, oes. Què vol dir? El que ho endevini, farem, per exemple, que ho endevini el Ramon, no? I el lleó, com et dius? I doncs farem quatre vegades Ramon, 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 Ramon. Si us sembla bé? Ho he fet a Porrera i no tenien ni idea aquesta gent. Aquests crios, perdó, eh? Ho he fet a Porrera. És gai, perdona'm. Preparats? Família, pare. Preparats? Adéu, eh? Esteu preparats? Per tu, eh, tu, allà, no cal improvisar. El lleó, eh? No podeu dir-ho, sisplau. És aixecar el braç i no dir-ho. És impossible. Són molts nens, sí? Sí? Ui, ella serà la primera, ja ho veig, ja ho veig. El lleó us fa la següent endevinada. Amb els ulls desorbitats i una boca gegantina. Amb els ulls desorbitats i una boca gegantina. Tot el cos cobert d'escates, com si fos una sardina. Cobertes cap. La nena de lila, com et dius? Digues, què és això? Com et dius? Tots diem Martina, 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 Martina. I li contesta lleó, lleó, tu et deus pensar que baixem de la figuera tots. Lleó, no deus pensar que baixem de la figuera, però ja hem endevinat
aquesta és la cuca fera del Sí? Una altra endivinalla o no? Sí! Sí, però bueno! Atenció! La segona endivinalla ens la diu el bou. Qui ha vist mai el bou del seguici? Ho he dit bé, Jordi, això, el seguici. Sí. Qui coneix el bou del bestiari? Ho he dit bé, això, Jordi, no et sé com plena. S'ho sap de memòria, quina vida més... És que no li va Netflix. El bou, tu ja no pots, Martina? La protagonista, atenció, aixeca el braç, Qui ho digui sense aixecar el braç, jo no diré el seu nom. No, encara no, però si no diré, és impossible. Ah, la telepatia existe en Tarragona? Ah. Vesteix una manta verda, li dringuen campanetes totes. Sempre tan assedegada que s'amorra les aixetes. Sempre tan assedegada que s'amorra les aixetes. A veure, no m'he fixat. Què fa aquell nen amb barba, amb el braç aixecat? Amb aquesta panxa? És un desastre. Aquell nen no. A veure, aquest nen, com et dius? Però tu potser t'equivoques, A veure, qui? No, però molt ben intentat quasi. La Víbria. Aquell altre nen. Qui és aquell nen? Com et dius? Com et dius? Marcel. Qui et va ficar aquest nom? Fèlix. No, una. Digues, què és? Es diu Marcel? Sí, Marcel. Marcel. Si té una panera enorme que ja ocupa mitja plaça. Té una panera enorme que ja ocupa mitja plaça. De segur que ja l'encertem si diem que és la mula Sardí. De lluny super el que imaginàvem, el Ramon i jo. Gràcies. És un dia molt bonic per la cultura de Tarragona. Avui es presenten tres llibres diferents amb autors locals que parlen de temes relacionats amb Santa Tecla, que és la millor festa del món, no? Sí! I em sento super afortunada de formar part d'avui. També molt agraïda per totes les persones que al llarg d'aquestes setmanes m'heu escrit per totes les vies possibles de contacte dient-me emocionats que heu comprat el llibre en prevenda. Heu apostat per comprar el nostre llibre online sense veure gaire cosa més que la portada. I això reconec que ha estat un acte de fe molt gran i molt bonic. El Ramon i jo hem mirat de ser el més transparents possibles. D'entrada, hem fet una pàgina web ben dissenyada amb Marido i també reforçant el missatge a les xarxes. Disculpeu-me els que em seguiu si ha sigut pesada, però enteneu que era important. La història de com el Ramon em contacta és curiosa. Abans ho ha comentat ell. Quan vaig ser mare del Pinxo Petit, que està per aquí, vaig decidir tancar la feina d'endoloplant d'un temps. Estava cremada, estava esgotada dels autònoms i estava una mica sobrepassada per la maternitat. Així que vaig tancar la paradeta i vaig fer un post a les meves xarxes explicant-ho. Un parell després tenia mono de tornar a dibuixar, perquè els que ho heu provat sabeu que enganxa. Vaig començar acceptant càrrecs i a vendre mis dibujaleos. Així que un bon dia vaig tornar.
però no vaig fer ni cap post a les xarxes ni ho he dit jo. El boca orella es anava estenent i la meva tossuderia va fer que pugui tornar a vendre els meus dibujaleos online. Vale, si no ho sabeu, endoblant-me un cop. Guinyo, guinyo. I la veritat és que em vaig tornar a quedar embarassada i tornava a la pausa. Però resulta que hi ha gent que sí que llegeix el que estic a les xarxes i al meu blog. Sorpresa. Perquè un dia vaig rebre un mail d'un tal Ramon que deia que sabia que no estava en actiu. Perdona? I que sabia que no acceptaven càrrecs, com? Però que li agraven molt els meus dibuixos i tal i que qual, i ell em va proposar fer un àlbum il·lustrat de Santa Tecla. Clar, de seguida vaig contestar que sí, sí vull, Ramon. I també vaig confessar que em vaig sentir una mica desastre perquè sí, havia fet el post de tanco però no el post d'obro. Molt bé, noia. Així que ho dic públicament, deixeu-me, gràcies Ramon per escriure. La veritat és que penso que hem fet un bon equip. Els teus textos, inspiradors i juganers, la veritat em feien riure per sota el nas quan es llegia. I amb un parell de converses ja tenia al cap com seria el llibre. Bé, més o menys, perquè la locura dels desplegables va ser idea teva, maldito. El que més t'agraeixo és la confiança que has dipositat en mi i la meva feina. Ha estat un any amb moments difícils on no em sortia gaire dibuixar, però has estat pacient i comprensiu i m'has donat màniga ampla. Un any hem trigat a fer el llibre, postpart inclòs. La setmana abans d'enviar la maquetació intenta va ser una bogeria. Llargues nits dibuixant, afegint detallets impossibles i repassant personatges entre Vivero i Vivero, de la Pinguita. Reunions d'hores i papers amb el bo del Jordi, que està per allà darrere. Ja sé que no vols protagonisme, però ho sento, agraeixo molt que no em fessis fora del teu despatx quan m'entrava la por de no arribo, no arribo, Jordi, Jordi, no arribo, mirant aquest, de quadre aquestes pàgines impossibles de desplegable. Al final crec, estic contenta, ha quedat un llibre que m'encanta. M'encanta per les vivències que hi ha, per les persones que hi ha al darrere i per la superació meva personal. Espero que us agradi, ara ja és vostra. Lo, visca Santa Tecla. Una cirereta i la millor cirereta la posarà la banda infantil de l'Escola de la Banda Unió Musical de Tarragona. Tenim aquí també el seu director, el Xavi Font al capdavant, i ens tenen preparada una sorpresa. Donem les gràcies a tots els nens i nenes que formen part d'aquesta banda que ens acompanya avui aquí, que són l'Oriol, l'Aura, l'Aina, la Paula, el Biel, el Leo, l'Aran, el Víctor, el Marc, el Biel i el Leo. Moltes gràcies. Que passa.